Benvinguts a La Motxilla de la Ciència. Avui a La Motxilla us porto un llibre que m'ha apassionat, una obra sobre història de l'astronomia, d'aquelles que quan us expliqui de què va, anireu ràpidament a la llibreria o a la biblioteca i l'agafareu i la voldreu llegir, perquè el seu plantejament és apassionant. És aquesta que tinc aquí, que es diu En busca de Venus, el arte de medir el cielo. L'escriu, la signa, la historiadora Andrea Wolf. Ella va néixer a l'Índia, després va anar a viure a Anglaterra i l'escriu en anglès. L'obra en original es diu Chasing Venus. L'ha traduïda al castellà Joaquín Chamorro i la publica l'editorial Taurus. Així doncs, deixeu-me que us expliqui com es concep, com s'inicia, quin és el plantejament del llibre. Sabeu l'astrònom britànic que es deia Edmund Halley? Sí, el que dona nom a aquest cometa. Doncs bé, Edmund Halley, a l'any 1716, ja era molt vellet, tenia 60 anys, i va deixar un text escrit de 10 pàgines només, un assaig, on predeia que el 6 de juny de l'any 1761 i que el 3 de juny de l'any 1769 hi hauria un trànsit de Venus per davant del Sol. És a dir, que des de la Terra es veuria com un puntet negre anava travessant per davant del Sol. En aquell moment, al segle XVIII, no hi havia mesures de les dimensions del sistema solar. Bé, de fet, es pensaven que el sistema solar era molt més petit, però és que no hi havia ni concepció de quina era la distància entre la Terra i Venus, entre Venus i el Sol, entre la Terra i el Sol. I per això Halley apuntava que si es podia mesurar aquell trànsit, si es podia cronometrar, seria més fàcil d'obtenir dades per acabar tenint les dimensions del sistema solar i també les distàncies entre la Terra i el Sol i els diversos planetes. Doncs bé, va deixar aquells 10 papers, com us he explicat, escrits, i va parlar amb un altre astrònom francès, Delisle. Això ja uns anys més endavant, el 1724. Ell estava molt vellet i li va insistir amb tot l'assumpte del trànsit, com s'havia de fer, com s'havia de mesurar, perquè Halley deia s'ha d'anar a diversos punts a observar el fenomen. No ens podem quedar només amb un únic lloc geogràfic per fer l'observació. Doncs molt bé, Delisle, amb tota aquella informació, va fer un mapa, va estudiar a quins llocs de la Terra es veuria completament bé el trànsit, perquè van van precisar que es veuria perfectament de manera completa a l'Índia, a la Xina, en algunes zones de Rússia, Escandinàvia i també a l'Àrtic. En altres punts del món es veia un trosset del trànsit. Però bé, això va fer que molts científics es mobilitzessin, perquè Delisle va agafar i va publicar aquell mapa en els principals diaris de l'època, que eren uns diaris molt diferents dels actuals, però que tenien molta incidència en la comunitat d'homes de ciència. I a més, per si no hi hagués prou, va agafar el mapa i el va enviar per correu, que el correu en aquells moments devia durar molt en el segle XVIII, als 200 principals, els més importants científics i astrònoms del món. Amb la qual cosa, quan van passar aquells gairebé 50 anys i es va acostar la data de 1761, els telescopis ja estaven preparats a diversos punts del món per observar el fenomen. La Royal Society, acadèmies d'arreu del món s'hi havien implicat, el rei francès, Lluís XV, estava apassionat amb el trànsit i fins i tot ell mateix el va voler veure, que va pujar dalt d'un castell a mirar-lo. Els científics van fer expedicions. L'obra, el llibre, està ple, ja ho veureu, de la història de cada un d'aquests principals científics, com per exemple hi ha el cas de Le Gentil, que era francès, o un altre que era anglès, que es deia Charles Mason,
molts científics que van voler veure aquest primer trànsit. El que havien de fer era anar a un lloc on fos visible i tenir el telescopi, que havia de ser amb una lent fumada, a punt, ben preparat. Penseu-vos que en els trajectes hi va haver quantitat d'accidents i en moltes ocasions tots aquests utensilis científics es trencaven, no? Una vegada estaven allà, tenien ja el telescopi preparat, amb el qual prèviament també havien muntat tot un observatori, per tant, havien de construir. Doncs es dedicaven a cronometrar des del moment en què es produïa l'ingrés, hi havia l'ingrés exterior, que és quan Venus tocava el Sol, just aquell moment és l'ingrés exterior, i després, quan ja tot Venus estava dintre del Sol, això era l'ingrés interior, i després calcular fins al moment que Venus sortia del Sol. I havien de cronometrar amb un rellotge allà ben a punt, que en algun cas, just el dia abans, s'havia espatllat el rellotge. O altres situacions pitjors, que era, per exemple, en aquell moment en què tot el cel havia estat serè i clar i el dia del trànsit, el 6 de juny, un núvol al davant del Sol. I en alguns casos, en el moment just que feia l'ingrés Venus, el cel es destapava i es podia veure tot el trànsit. Doncs bé, els científics van recollir totes aquestes dades i al cap d'un temps van treure les seves conclusions, que ja van suposar un gran avanç, però encara va ser molt més gran l'expectació en el segon trànsit. Per què? Doncs perquè hi ha tota la comunitat científica i també tots els governants ja estaven encara molt més informats i tenien moltes més expectatives. I, per exemple, Catalina la Gran va finançar que a Rússia hi haguessin científics que ho estudiessin a fons, no? I va fer donació de diners i s'hi va implicar moltíssim. Però és que, a més, en el segon trànsit hi ha un personatge que surt en el llibre que és espectacular i que és molt interessant veure la seva trajectòria, que és el viatger James Cook, que a banda de ser mariner i de visitar i explorar moltes terres, també era un gran astrònom. Doncs molt bé, tenim, com ja heu vist, tota aquesta història d'aventures amb al darrere perseguint la imatge de Venus travessant el Sol per davant, no? Com podeu comprovar, és una obra que m'ha fascinat i que haig de dir, a més, que està molt ben editada. Per què? Doncs perquè hi ha quantitat de detalls al llarg de les seves pàgines, il·lustracions, però també a les pàgines centrals hi ha unes làmines on podem observar les figures, els protagonistes de tota aquesta empresa col·lectiva, perquè no hem d'oblidar que la il·lustració, que és el moviment científic i cultural que va dominar durant el segle XVIII, va impregnar la ment d'aquests homes que, com veieu, van vestits, guarnits, amb aquestes perruques tan pròpies de l'època. Per exemple, aquí veiem a Joseph Nicolas Delis, que és un dels impulsors, no? O, per exemple, també Jean-Baptiste Chappe, que va anar-se'n cap a la Sibèria a veure l'obra. Però no només els protagonistes, sinó que també podem veure imatges dels telescopis de l'època, dels rellotges, molt diferents dels actuals, o dels quadrants, alguns dels observatoris de l'època. I no només això, sinó que hi ha mapes d'aquell temps i hi ha també gràfics que ens ho fan molt més comprensible, perquè sí que és veritat que l'exploració del sistema solar és una cosa molt atractiva, però si a sobre la veu representada gràficament, doncs molt millor. Ja ho veieu, En busca de Venus,
una obra de divulgació d'aquelles que estan escrites amb aquella prosa anglesa, que és precisa per una banda però que es fa tan amena al mateix temps i que quasi bé sembla que estiguis llegint una novel·la, però alhora comprens molt com era el segle XVIII, com era la Guerra dels 7 anys que va succeir durant el primer trànsit, no? I que impossibilitava l'exploració. Entens també tota aquella bafarada que hi havia en el segle XVIII per conèixer més i per saber més i s'estaven posant les bases del coneixement científic actual, no? Ja ho veieu, En busca de Venus, el arte de medir el cielo, d'Andrea Wulf. Bona lectura!